Avui al Petit Celler, Sumarroca, els salmons de Carpier i celler acústic. Benvinguts al Petit Celler. Benvinguts al Petit Celler, el programa de televisió de Manresa que fa un repàs una mica de tots els vins, caves i productes especials que a més podeu trobar en aquesta botiga que és el Petit Celler, aquí al passeig de Pere III, número 18. Parlarem amb en Josep Puig, és el director de Sumarroca. Parlarem, fèiem ara una mica de broma de fumates blanques perquè hi ha un paral·lelisme amb un vi que acaben de treure que és blanc, a més, i que era un projecte que al final s'ha consolidat. I bé, comencem una mica, potser si us sembla, coneixent aquesta bodega, Sumarroca. Sumarroca compta amb 464 hectàrees que permeten proveir a les bodegues el 100% del raïm que necessiten per l'elaboració de vins i caves. D'aquesta manera, les bodegues aconsegueixen controlar tota la cadena de producció, des del cultiu i la barema, fins a la fermentació, la copada, el filtrat i l'embotellament. A cada etapa s'apliquen els criteris més adequats per a una millora contínua de la qualitat. Sumarroca desenvolupa projectes d'investigació per obtenir vins i caves de gran personalitat i caràcter. Alhora, es mantenen la proximitat, el bon servei i el tracte personalitzat propis d'una bodega d'aquestes dimensions. L'objectiu de l'empresa no es centra en la producció a gran escala ni en competir amb les bodegues de més gran volum. Sumarroca treballa constantment a la línia d'una major qualitat de producció, de serveis i de gestió mediambiental. En aquest sentit, la bodega compta amb les certificacions que ens asseguren un control total de la qualitat. Destaca la cura d'una viticultura respectuosa i l'esforç per la recuperació de zones de bosc dins de les seves pròpies finques. Avui, al Petit Celler, Sumarroca. Ens coneixem una miqueta a la bodega, anem directes cap a Setmana Santa, parlant del Sant Pare, que ja el tenim. Ja el tenim, ja fa uns dies, sí. I en Josep Puig, des de fa molt poquet, és el nou director d'aquesta bodega, Sumarroca. I si et sembla bé, presentarem una mica els productes. Molt bé. I seguim amb el tema de la fumata blanca. Una miqueta el xarel·lo aquest que heu tret ara, és com una deliberació, no? Sí, és també la nostra fumata blanca, perquè la veritat que nosaltres, si alguna cosa som especialistes en blancs. Penseu que fem, des dels anys 80, hi ha més de 6 varietals, normalment el que es diu varietats forànies a aquella època, no? I vam ser una mica els especialistes en fer vi blanc, però potser ens vam enfocar a ser innovadors en aquell moment, i de fet Gewürztraminers, moscats, sauvignons blancs, rieslings, tot això tothom sap que Sumarroca ho fa, però casualment no ens havíem dedicat massa a la xarel·lo, que anava més pels copatges del cava, no? I ara aquest any hem tret el nou xarel·lo que li diem el Lo, el Lo 2012, varietal xarel·lo, i n'estem molt contents. Crec que ja tocava, perquè roda el món i torna al born, no? Vull dir, segurament, si hi ha algú tenim al Penedès i a la nostra finca de més de 400 hectàrees, és molts diferents tipus de xarel·lo. Aquí hem anat amb un xarel·lo de vinya molt vella. Bueno, no m'enrotllo, que potser ja m'ho donaràs, no? Ara ho comentarem. Parlem una mica de la bodega. Hem escoltat en aquest vídeo introductori una miqueta la introducció, però ara, així fora de càmera, estàvem comentant que és una de les bodegues, bodega o territori o sector, celler, bodega més bonics del Penedès, no? Sí, i a part de bonic, jo crec que és una aposta espectacular de la família Sumarroca que va fer als anys 80. Quan la família decideix fer caves i vins, té una obsessió que és controlar sempre la producció. Això està molt bé, però ha portat a que avui en dia tinguem 3 finques al Penedès, la més gran, la de Monistrol de Noia, que en total sumen més de 400 hectàrees. Això de tenir per si sol no vol dir res, però sí que vol dir que tot el que produïm ve de les nostres finques, i a sobre amb una capacitat d'escollir molt bé de cada zona, no? Per tant, jo crec que és el punt fort nostre, ser una bodega mitjana, no especialment petita, i tot i sent mitjana, tenir capacitat de control absolut de tot. Per tant, jo crec que és el que més m'apassiona des que estic treballant a Sumarroca, és aquesta obsessió per la producció, que a vegades va en contra dels costos i va en contra de poder gastar més diners en màrqueting, que diu, no? Perquè aquí ens els gastem molt amb la producció, però clar, llavors el nostre consumidor té una constància amb el producte. Hem parlat de blanc fa un momentet, tenim el terral, que és el negre. Sí, bueno, el terral ja fa anys que el fem, el venim especialment a l'exportació, i des de fa un any també l'estem venent a nacional. És un cirà de vinya molt vella, vam ser els primers en plantar cirà als anys també 80, també hi ha Cabernet Sauvignon i una mica Merlot. És espectacular, és un vi que fem en una zona que té grava. Penseu que al Penedès tothom el veu igual,
Per la nostra finca, per exemple, que tenim de Sant Sadurní, que és tan gran, bueno, dic Sant Sadurní perquè és Monistrol de Noia, pertany a Sant Des de Sadurní. l'autopista es deu veure, no? Segurament. No, la de Monistrol no. Monistrol. És més direcció cap a Masquefa, queda més a l'interior. Sí, sí. El que es veu des de l'autopista és més la nostra bodega i unes 25 hectàrees que hi ha al voltant. Però la del Terral, precisament, ve d'una vinya amb molta grava. De fet, ara que el Penedès el volen tipificar per subzona, s'està parlant, però aquesta és una subzona molt gravosa i, clar, té uns vins que tenen una estructura i un cos que no és allò que podries pensar d'una zona simplement calorosa, com se li pot arribar a veure al Penedès, diguéssim, no? I tenim un cava, també, no? Un brut nature de gran reserva. Aquest ja és un clàssic. Aquest jo crec que quan surt Sumarroca ja fa un brut i un brut nature. Aquell moment va ser molt diferencial perquè hi ha un 10% de Chardonnay, normalment, depèn de l'any, però juguem molt amb el Chardonnay. El Chardonnay és una varietat que se li va dir mejorante, o millorant pels caves. Nosaltres, més que millorant, sí que ens va molt bé perquè ens dona una mica més d'escuma, una mica més de gust, el fa molt gustós al final de boca, tindrem aquella salivera que fa que el cava no sigui simplement secant i d'aperitiu, i és un gran reserva, és el nostre cava emblemàtic. Molt bé, fem una mica de deliberació i decidim si el podem passar cap endins. Bueno, aquí sobretot veuràs que té un nas espectacular. Normalment un altre defecte que se li podia dir al Penedès abans era que feia vins potser una mica lights, una mica fruit, i aquí veuràs que ja hi notes aquest nas a poma al forn, a pera, a raïm, no cal dir-ho, perquè ens compliquem molt en definir un vi, i dius això, el que fa realment és nas a raïm. Té un color no necessàriament light, vam fer una mica de maceració de la pell amb el mos, clar, surt blanc perquè la pell és blanca, però aquí hi ha una mica de el que abans se li deia un blanc en noirs, o sigui, un blanc fet com els negres, amb maceració en pell, i llavors, clar, li notem aquest nas, no? I en boca... Veus? No cal escopir aquí. Està bonic. Veus que té una entrada bastant punyent, o sigui, té una molt bona acidesa, que balança molt bé el grau, perquè aquest vi se'n va cap als 12 i pico. 12,5%. Llavors què passa? Sí, ja té graduació alta i llavors l'acidesa l'equilibra molt bé, té molt cos i finalment al final tornem a trobar aquests gustos. Jo no trobo una mica més de pom al forn, també aquesta pera llimonera una mica, i tornar també el gust dolç de la pell del raïm, i a final de boca, fins i tot jo noto molt bé els amargs, fa una amargor, però positiva, que vol dir que serà un vi que aguantarà molt bé amb ampolla. És un vi que se'ns tornarà cap a passar l'estiu, perdrà potser aquest punt inclús de miqueta de carbònic que encara li pots notar i que es tornarà molt, molt untuós. Jo trobo un molt bon xarel·lo que ja tocava que a Sumarroca, que si algú som especialistes és en varietals, el tinguéssim, no? Molt bé, doncs Josep Puig, gràcies per venir-nos a veure, per portar-nos aquesta varietat blanca. Proveu-lo perquè ara, a partir de Setmana Santa, això ja fa un temps boníssim i toca ja refrescar amb blanc. Doncs senyors, amb un 10% de descompte, a més aquests dies, aquí, Fumata Blanca, el nou xarel·lo de Sumarroca. Us el recomanem. Salut.